internet. Ara mateix és una plataforma on la gent veu cinema, veu televisió, veu de tot, i ara veu també webdocs. I és una manera de trobar noves temporalitats, noves maneres de relacionar-se amb l'espectador, no? I bueno, jo trobo engrescador. Fer aquest webdoc vol dir, en realitat, revisar tota l'experiència pròpia i veure què et va passar en aquell moment. La tria dels protagonistes s'ha fet coneixent moltíssima gent i fos gent que transmetés, que tingués una història particular, però que simultàniament tant tu com jo ens poguéssim sentir identificats en alguna cosa. Tenia molt clar que volia ser advocada i tenia molt clar que faria la carrera. Tenia clar la universitat, estudiar m'agrada, m'agrada molt estudiar. No tenia tan clar la carrera. Et fa, d'alguna forma, disseccionar l'experiència i trobar, clar, vaig conèixer tota aquesta gent, em va enfocar cap a un univers laboral determinat. A posteriori, i no en aquell moment, és quan ets conscient de què et va provocar allò. La universitat és el lugar donde despiertas. Te planta esa semilla, te da un contexto e intenta despertar otra forma de intentar ver el mundo. Jo crec que la tenim molt idealitzada. Sí que m'ha ensenyat continguts, aquell coneixement que està articulat, també com trobar-lo i com desenvolupar-lo. Lo que no se enseña tanto son las capacidades sociales o cómo venderse al final. Crec que el millor és l'experiència, compartir amb els companys i després el que t'ensenyen va bé, però al final això ho pots aprendre pel teu compte. Jo ho trobo interessant perquè tots nosaltres fem un exercici de reflexió més personal de com ens ha canviat i també per veure la institució què està fent a les nostres vides i a nivell col·lectiu com pot transformar la societat, no?